parlar de curses de muntanya i ho fem amb la Júlia Garriga i el Marcel Romaní. Benvinguts a Tot Esport 360. Què us sembla? No havíeu vingut mai abans, eh? Què us sembla tot aquest muntatge perquè la gent pugui conèixer diferents esports i sobretot esports minoritaris, que no estem tan acostumats a veure'ls als mitjans de comunicació? Bueno, hola, primer de tot, i res, la veritat és que tot això és una passada. Hi ha moltíssima gent, molts nens, a més molts esports minoritaris. Hem vist a fora un mur d'escalada amb l'estand de la FEC i també hi havia vòlei. Bueno, la veritat és que trobo que això pels nens és molt xulo, està molt bé. Bones, gràcies per convidar-nos. Crec que quan era petit m'hauria agradat venir a un lloc així, conèixer nous esports que no tenia ni idea que existien i crec que és una molt bona iniciativa. Comencem explicant una miqueta sobre vosaltres, però el que ens agradaria saber és una miqueta com es comencen les curses de muntanya. Primer t'agrada l'atletisme o les curses de muntanya són una cosa totalment diferent que no té res a veure amb l'atletisme i t'ha d'agradar la muntanya? Bueno, jo crec que es pot començar de les dues maneres. És a dir, jo crec que hi ha dos tipus de persones en les curses de muntanyes. Hi ha la gent que ve més de l'atletisme, que acostuma a ser gent més ràpida i que s'ha passat a la muntanya per la raó que sigui, li ha agradat més el tipus de les curses més tècniques, etc. I després hi ha la gent que li agradava la muntanya i també li agrada l'esport en competició, llavors és quan comencen a córrer per muntanya, no? Sí, exactament. En el vostre cas, quina de les dues és? Us agradava l'atletisme ja o l'amor a la muntanya us ha fet que us acabéssiu dedicant a les curses? En el meu cas, m'agrada la muntanya i mai m'havia plantejat competir-hi i va haver una edat que ho vaig descobrir i m'hi vaig començar a dedicar i la veritat és que l'atletisme tampoc m'havia cridat mai, així que vaig entrar directament al món de les curses per la muntanya. I tu, Júlia? Jo, em ve de família, els meus pares sempre els ha agradat moltíssim la muntanya i sí que vaig començar una mica el triatló perquè com que també visc a un poble de mar era com el que em era més fàcil fer triatló, però de seguida ja vaig començar a córrer amb el meu pare que per aleshores corria i tal i vaig veure que m'agradava més fer com ells i seguir en muntanya. Expliquem una miqueta el vostre currículum de tots aquests anys. Què heu fet com a proves així destacades? Júlia, comencem per tu. Jo vaig començar amb 18 anys a fer triatló i vaig fer una mitja Ironman perquè vaig dir, provo això a veure què tal. Però realment la part de nedar vaig dir no m'agrada i a partir d'allà vaig començar a córrer una mica més, vaig començar sense competir ni res, corrent per muntanya tranquil·lament i des de fa uns 5-6 anys que ja vaig començar a competir, al principi de manera amateur i a poc, doncs mira, se'm va anar donant bé, vaig notar-me còmoda, anar guanyant alguna cursa, veient que m'agradava estar a l'alta competició i fins ara que estic amb la selecció catalana i superbé. En el teu cas, Marcel, com ha estat la trajectòria fins a l'actualitat? Ha estat bastant semblant, allò de començar perquè m'apassionava això i allò que veus que vas agafant nivell, comences a entrenar amb un entrenador, t'ho prens en sèrio. Llavors em va agafar la selecció catalana per participar a algun campionat d'Espanya i allò que vas creixent i bé, després d'haver fet les curses més importants de Catalunya, l'Olla, Núria, Ultra Pirineu, totes aquestes, doncs hem tingut l'oportunitat d'anar a córrer fora també, Copes del Món, a altres països, i hem fet curses increïbles que sense el suport de la selecció no hauríem pogut anar-hi. Últimament estem notant com un boom, podríem dir, de les curses de muntanya. Hi ha moltíssima gent que potser fins i tot no està preparada i es llença a córrer curses de muntanya, però s'ha d'estar molt preparat perquè normalment són distàncies llargues, moltíssimes, i el fet que estigui un terreny amb desnivells, doncs s'ha d'estar preparat. Esteu notant aquest boom de molta gent que s'hi afegeix ara? Jo crec que notem el boom de la gent que s'afegeix a curses de llarga distància. És a dir, és com tot, tu et pots fer uns 10 quilòmetres en muntanya, donar-ho tot, fer-ho superbé i no et cal fer 100 quilòmetres. Fent-ne 10 amb 500 de desnivell positiu ja estaràs a la muntanya, ja faràs esport i pots estar preparat més ràpidament que fer una ultra que realment necessites molts anys de preparació. Sí, jo crec que des de la pandèmia va haver-hi un canvi una mica. La gent va passar a fer més esport a fora
i s'ha vist que molta gent ha començat a fer curses també a llarga distància, però també hi ha gent molt jove que ha començat a fer esport i els veus molt preparats i és una gent que està creixent i que ens està arribant ara i que estan molt forts. Clar, evidentment, perquè és el que dius, s'ha d'estar preparat, perquè la gent surt a la muntanya com si no costés res, veiem les imatges com si fos fàcil i no. Evidentment, aquí hi ha unes hores d'entrenament i treball. Vosaltres quantes hores hi dediqueu setmanalment, per exemple, a preparar-vos? Jo de mitja diria que unes 15, 12-15, més o menys. Jo també, més o menys, seria això, el que podem compaginar amb la feina i perquè, evidentment, no vull... Bueno, jo, en el meu cas, no he vist d'això, llavors el que puc fer és entre 15 a 16 hores. Que Déu-n'hi-do per ser un esport minoritari, que evidentment no us podeu dedicar a això, que no us hi podeu guanyar la vida i que ho heu de compaginar amb feina, amb estudis i amb la vida, amb el dia a dia. Per tant, no sé si és difícil o no poder-ho compaginar tot plegat. Has d'estar motivat. Has de dir, m'agrada això, de moment vull dedicar-hi moltes hores, cada dia, 2 hores, 3, depèn del dia, caps de setmanes que dediques a això, molts matins, que potser no pots a vegades sortir amb els amics o fer altres coses i dir, bueno, és que el que m'agrada és això, també acabes tenint amics que fan això, i llavors també ajuda, però sí, és dedicació i cal motivació i dir, doncs, val la pena. Sí, crec que no és per tothom. També en el meu cas tinc sort de tenir una feina que m'ho permet, però no tothom tindria aquesta oportunitat. Llavors és això, una base, és un mix entre tenir passió i tenir la possibilitat de muntar-t'ho amb la teva vida. Flexibilitat, bàsicament. Exacte, saber-te combinar una miqueta tot perquè estigui tot compensat. La UTMB del Montblanc podríem dir que és la gran cursa ara per ara de les curses de muntanya, allà on vol tothom arribar. En el teu cas, Marcel, hi vas competir-hi. Com va ser aquesta experiència, aquest moment? Doncs mira, potser de tan gran i tanta bola que es va fer, al final no ho vaig gaudir, perquè allò dels nervis i tot això, també perquè és un tipus de cursa que tampoc s'adapta molt a les meves característiques, però s'ha d'anar a provar perquè és on hi ha el nivell, és on hi ha els diners, els sponsors i llavors s'hi ha d'anar. Un cop a la vida s'hi ha d'anar. Podríem dir que és el gran aparador ara mateix de les curses de muntanya, allà on tot corredor de muntanya vol ser-hi present, pel que dius, pel tema de la visibilitat, per tenir constància de què hi ets i de que estàs en el circuit i en el món. A nivell de Catalunya podríem dir que és l'Ultra Pirineu, ara per ara, la gran cita així més destacada i més important del calendari. Sí, jo crec que en els darrers anys ja ha tingut molt boom i cada cop més marques volen ser-hi, volen portar-hi els seus atletes, i la veritat és que fa poc van obrir inscripcions i crec que de seguida ja es van esgotar perquè tothom vol ser-hi. Amateurs, professionals, tots els de Catalunya. Exacte, és d'aquelles cites que ningú es vol perdre al calendari. Correu 20, 50 en el teu cas, Júlia, uns 100 també. És molt diferent practicar-te, entrenar-te en les diferents disciplines, perquè evidentment no és el mateix estar aguantant 100 quilòmetres que córrer amb 20. Suposo que l'entrenament és diferent. També la manera que et prepares la cursa a nivell d'alimentació, que ara en parlarem, i d'hidratació i de tot el que comporta estar en una cursa llarga, és molt diferent. Sí. De fet, jo crec que els dos fem bastant curses curtes normalment i sí que jo n'he fet algunes de llargues, no moltes, màxim crec que vaig fer 57 quilòmetres i és molt diferent. De fet, jo a partir de la 5a hora em costa el tema alimentació perquè com que no és un tipus de curses que hagi fet molt, el que em passa és que pateixo de nutrició, pateixo de la panxa bàsicament, perquè no absorbeixo bé els aliments. I és una cosa que haig de treballar de cara als propers anys si vull augmentar la distància.
Perquè això és molt important, el tema de la hidratació i l'alimentació al llarg de la cursa, perquè això és el que dius, depèn la persona, li senta més bé una cosa, depèn l'altra una altra, hi ha gent que va amb barretes, hi ha gent que menja, que beu molt i li senta bé, i d'altres que no ho toleren. Això com ho acabeu compensant? A mida d'anar-ho provant, a mida de tenir un nutricionista que sap ben bé el que a vosaltres us convé, com ho gestioneu? Perquè, evidentment, si teniu un nutricionista, suposo que us diu en cada moment de la cursa, quan us heu d'hidratar, quan heu de menjar, i ho teniu tot molt pautat, perquè la gent pot pensar, mira, quan tinc gana menjo i quan tinc set bec, no, ha d'estar tot una mica pautant, no? Sí. Bé, la nutrició és un tema que s'ha d'entrenar, és a dir, allò que vulguis fer la cursa ho has d'haver fet abans. Jo sí que fa uns anys que porto preparant el tema de nutrició, ho he anat introduint, i ara que estic amb un nutricionista m'ha ajudat a afilar una mica més prim i trobar allò que em va millor i de la manera que em va millor, però sobretot és molt important a les curses a partir de 3-4 hores la nutrició passa a ser molt fonamental, aleshores ho has d'entrenar i no pots anar a una cursa sense haver-te pres un gel a la teva vida. Sí, és que el problema és que molta gent ja diu, ostres, és que no em senten bé els gels, no menjo res en 3 hores de cursa. I què els hi passa? Que comencen bé i a partir de l'hora, hora i mitja, ostres, ja no tiren, perquè han fet un esforç que no estan acostumats i en canvi no han donat al cos l'aliment que necessita. Aleshores és una cosa que s'ha d'anar entrenant. Jo personalment no vaig amb nutricionista encara, perquè fins ara és cert que he fet curses més curtes i m'he pogut, doncs he anat bé. Em feia jo la nutrició i anava bé, però sí que és cert que d'ara endavant, potser de cara a aquesta temporada, m'estic plantejant agafar nutricionista per poder encarar aquestes curses més llargues. Per intentar millorar aquestes petites coses que et puguin fer anar una mica pitjor i d'aquesta manera amb un nutricionista potser t'ajuden a millorar. I un altre fet important és el tema psicològic, perquè estàs corrent sol a la muntanya a llargues distàncies, allò que vas pensant, em retiro, no puc més, em retiro, no puc més. Això també és un treball important perquè has d'aguantar a una cursa, estàs sol contra tu mateix i contra el que vas pensant. Això també com ho gestioneu? Bueno, en el meu cas és un tema bastant important perquè sí que he notat que hi ha curses on tinc unes baixades importants d'allò de dir no puc més. Bé, en aquest cas és possible treballar-ho amb psicòlegs esportius, això és una cosa que m'he plantejat alguna vegada. De moment no ho he provat, però és un tema interessant per millorar el rendiment. Sí. A mi no m'agrada gens retirar-me, m'he retirat a una cursa, crec, a la meva vida, i el que faig quan estic en cursa i pot ser que tens un mal dia, doncs el que has de fer és tirar de cap, dir, tira amunt, i el que m'ha passat moltes vegades que m'ha sorprès és que he tingut moments de baixada, però que després, al cap d'una hora, hora i mitja, ostres, notes que estàs remuntant, potser he menjat una mica més, he canviat una mica el xip i noto que remunto i puc tornar a donar una mica al màxim per acabar la cursa bé. Quins haurien de ser els objectius d'aquest 2025? Us heu marcat alguna cita important al calendari? Ja teniu el calendari de totes les curses on participareu per saber en els moments importants que heu d'entrenar més, menys? Com teniu estructurat el calendari aquesta temporada? Jo m'he fet la primera meitat de la temporada, perquè clar, les curses de muntanya són llargues, comences ara al març i acabes al novembre. Aleshores, molts cops comences, te fas un calendari i al final acabes fent la meitat de curses que deies i n'afegeixes d'altres, però jo sobretot m'he plantejat la primera meitat fins ara al juny, perquè més jo combino els primers mesos amb curses d'esquí de muntanya i llavors ara gener, febrer i març tinc el calendari bastant a tope. I la idea és, de curses de muntanya, començaré al gener fent el Campionat de Catalunya de clubs i després és fer la Copa del Món de Skyrunning. No totes les curses, perquè n'hi ha moltes, però una mica les que puguem anar amb la selecció, després potser vaig amb alguna amb Dinafit i després ja aniré veurent a partir de la segona part. En el teu cas, Marcel? En el meu cas, centraré els esforços amb la Copa del Món també. Sí que introduiré algunes curses entremig de preparació, però el meu objectiu és intentar millorar el que vaig fer la temporada passada
no tinc objectius de posicions ni res, però sí que millorar el meu rendiment en general i poder acabar al final amb una bona posició. Doncs tant de bo us vagi molt bé aquest 2025 que acabem d'estrenar i que tots els objectius que teniu es puguin anar mantenint i complint. Que vagi molt bé, moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. La Júlia Garriga i el Marcel Romaní, corredors de curses de muntanya, doncs ara estaran signant aquí a la zona central els vostres àlbums. Si voleu els seus autògrafs, doncs ja ho sabeu. Moltíssimes gràcies.